7 coses que has de saber de la LOSU si eres personal d'administració i serveis o penses ser-ho. La nova nomenclatura és la de personal tècnic, de gestió, d'administració i serveis. Gas, PTGAS, PTGAS. L'article 90 de la LOSU regula la carrera professional del PTGAS, tant en el propi lloc de treball, la carrera professional que ja coneguem, com l'ascens en l'estructura organitzativa, promoció. La llei no fa distinció entre personal funcionari i laboral, així que sembla reconèixer el dret a la carrera també al personal del capítol 6è. La LOSU també recull la possibilitat d'establir incentius propis vinculats a mèrits individuals i a la contribució en la millora de l'activitat que exerceix. Dit d'una altra forma, les universitats podran implementar la productivitat. El percentatge de representació del PTGAS en el Consell de Govern augmenta fins al 10% com a mínim. A més, aquesta representació continuarà sent triada pels representants del col·lectiu al claustre. No s'estableix cap percentatge de representació en el claustre, però en el PTGAS i el professorat laboral sense vinculació permanent només podran repartir-se un 24% com a màxim. I en el Consell Social perd la seva representació. La LOSU explicita que aquest òrgan de govern pot ser ocupat per un o una PTGAS del grup A. Bé, abans això ja es podia fer, però la llei no ho dia explícitament. La LOSU permet també al PTGAS que participi en activitats de recerca, incorporant-se a entitats o empreses creades o participades per la universitat, basades en el coneixement a partir de patents o resultats d'investigació finançats en tot o en part amb fons públics, passant a la situació d'excedència com a màxim per 5 anys. Fins ara això només ho podia fer el PDI. La LOSU no resol cap dels problemes estructurals de les universitats i, més bé, desbarata més coses de les que arregla. Les universitats públiques mereixem una llei millor.